Has vist el meu quadre? Quin quadre? El que porto hores pintant. I jo com he de saber on està el teu quadre? No ho sé, Laura, però he sortit un segon de l'habitació i ja no hi Ei, és. què passa aquí? La Jo ha perdut el seu quadre. No. El quadre no s'ha perdut. Me l'han robat. Ningú et robaria el quadre. Faré sortir la veritat a la llum. Aquest és un cas per la inspectora Jou. Avui, a les 4:15 del migdia, a Peramola, s'ha produït un robatori. D'una obra d'art, si m'ho permeteu. Recapitulem. A casa, a l'hora del robatori, només érem tu, Laura, jo i la mare. Has sigut tu? No. Bé, la mare segur que tampoc ha sigut. Pren nota. Claro, és un aspecte privat, personal. Una obra inacabada no és una cosa que vas compartint per tot arreu. Qui l'havia vist? Tu, la mare i jo? Error. La senyora Gómez. La senyora Gómez. La senyora Gómez és col·leccionista d'art i per tant és sospitosa. Calia pujar fins aquí per veure una iaieta? En efecte, és una iaieta. I qui podria sospitar d'una iaieta com ella? Doncs jo, la inspectora Jou. Mira, nena, jo no veig 4 pams davant dels meus nassos. És gran. O és una mentidera? O realment no veu un pijo. Necessito més cafè. Se'ns escapa alguna cosa, Laura. Hi ha alguna cosa que no estem veient. És com si estigués cega. Això és sec. I qui hi ha més sec en el poble que el Nil Lleó? Nil Lleó. Tia, és Neil Lion, com en anglès, saps? Té més flow. Tu li vas vendre les pintures de la Joana, cert? Tia, jo et venc el que vulguis, quan vulguis. Confessa, què en saps del meu quadre? Bro, estàs fent un quadre? Collonot! A veure, Lion, ets un artista fracassat i frustrat, oi? Més motius per pensar que pot ser sospitós de robar el quadre. Quin quadre? El meu quadre! Tia, tens un quadre? Collonot! Porta-te'l d'aquí. Ah, per cert, parlant de quadres, abans he vist el pare de la Nora Pons, el Roger, que portava un dibuix al seu remolc. Quin rotllasso! Segueix parlant? Nora Pons, petita entremediada. La Nora? Li faig repàs, no ho faria mai. I tot i així, les peces encaixen, Laura. Les peces encaixen, no creus? Bueno, jo penso Això és el que pensava. Una estudiant frustrada, entre tal misèria, ha trobat la seva salvació. Robar un quadre cutre. La Nora surt de casa seva a les 3 en punt. Però no és fins al final del seu recorregut que arriba al nostre carrer. Coincideix amb l'hora del robatori. Però necessitaria un còmplice per arribar al balcó. Està tant a la xaveta, necessito un descans. Així doncs, tenim 3 sospitosos que poden tenir les mans tacades de pintura i un quadre desaparegut. Nil Lleó, Nora Pons i senyora Gómez. I encara així, cap de vosaltres ha sigut. No? No, doncs aquí l'única culpable ets tu, Laura. Tu has robat el meu quadre. Jo? Però si t'he estat ajudant a investigar. És cert, però eres tu qui portaves dies queixant-te de la mala olor de la pintura. Sé que en secret volies desfer-te. Hola, Joana, he trobat aquest quadre que crec que és teu. Què va la Joana? Res. Té el quadre a l'esquena. Què? Jo no... Sí, Joana, el vas tirar tu el quadre. Jo? Sí, jo t'he vist molts cops, des de la finestra,
com donar espuntades al cavallet. Però... I sabia que passaria algun dia, això. Però bueno, d'ara en endavant, vigila una miqueta més. Puc marxar ja? Però... on va anar? Ua, sí, ara me'n recordo. Estava al carrer liant-me un problema de mates i vaig veure com queia el quadre al remolc del Roger Pons. Li devia fotre una bona hòstia. Així doncs, la verdadera culpable ets tu, Joana. Me catxis la mar.